Després de tres copes catalanes de BTT, dues volcats, un segon lloc a la Titan Desert i un munt de proves disputades, el ciclista campdevanolenc Joan Llordella ha decidit dir adéu a la màxima competició i s'ha retirat de la millor manera possible, disputant la Vandàlica BTT a casa seva i, a més, guanyant-la. Un comiat somiat. Psicològicament també necessito una mica de descans i canviar una mica de xip. I sí, serà l'última, així és en plan competitiu. I ara em dedicaré més doncs, a fer alguna pedalada que fèiem per la zona i coses més, potser a ritmes més moderats, sense tanta exigència física i disfrutant d'una altra manera de la mountain bike. Llordella va ser el primer classificat de la prova de 38 quilòmetres, arribant després de poc més de dues hores de recorregut. El va seguir Joan Iglesias amb una bicicleta elèctrica. El segon classificat en bicicleta normal va ser Humbert Almanera i el tercer Javier López. En dones, l'única participant va ser Patricia Quesada. Pel que fa a la prova curta de 20 quilòmetres, Santi Cherino es va imposar amb una bicicleta elèctrica. Entre les BTT normals, Cristian Sant Jaume va ser el primer, Jaume Caballero segon i Laura Martí tercera, seguida de molt a prop de Maria Sau quarta en el global i segona femenina. La participació va ser un èxit en un itinerari molt enfangat després de les pluges. Vam augmentar la participació a 300 i hem tornat a emplenar. O sigui, la segona edició, una BTT amb 300 participants i tancar, han set unes expectatives que ni nosaltres mateixos ens pensàvem que la tindríem. Molt contents. L'any vinent no es preveu ampliar les places de la prova. 300 participants sembla un nombre idoni.